El fred penetra pels clivells de la finestra i així com la nit avança va escrutant els records de la memòria. Un altre cop, aquest hivern de cels pàl·lids es desploma sobre els nostres camins. Un altre cop, aquesta boira de mus blancs acota anhels i designis. Un altre cop, la imperceptible rosada congela els somnis. Arriba l'hora de dibuixar-nos firmaments per als nostres somnis. Que esclata la llum del llamp, que rebenta el soroll del tro, que explota el sol, que encenga el cel, que es fume la nit. Arriba l'hora de dibuixar-nos camins pels camins dels somnis. Descobrim el bal.